bona tarda. Aquest dimarts 14 és notícia que els agents del grup Fura de la unitat de paisà de la comissaria de Badalona dels Mossos d'Esquadra han detingut dos homes de 15 i 18 anys i una dona de 19 sense antecedents cap d'ells. Els joves estarien presumptament relacionats amb la mort violenta per apunyalament d'un home de 26 aquesta passada nit a la plaça Pep Ventura. Els fets van tenir lloc cap a les 10 de la nit d'aquest dilluns. Tal com apunta la policia catalana, els dos homes i la dona haurien agredit a la víctima després d'una disputa per un gos. El jove atacat va ser traslladat pel SEM a l'hospital, on finalment hores després s'hi va morir per les ferides d'arma blanca. Segons testimonis veïnals, els agents haurien estat buscant l'arma homicida a la vegetació i les papereres de la plaça. La Divisió d'Investigació Criminal s'ha fet càrrec de la investigació. I seguint amb successos, els Mossos d'Esquadra han detingut un home a Badalona en el marc d'un dispositiu policial efectuat també a d'altres municipis metropolitans contra una organització criminal transnacional que estava especialitzada en robatoris amb força a domicilis. Es tracta d'un operatiu conjunt amb la Policia Nacional, la Interpol i l'FBI. L'escorcoll aquí a Badalona s'ha realitzat al carrer Simó Piera, número 5, a Sant Antoni de Llefià, on s'hi ha fet una detenció d'un presumpte integrant de la banda que formaria part de l'engranatge logístic de l'organització. A banda, també s'han fet entrades i escorcolls a diversos punts de l'àrea metropolitana de Barcelona, entre els quals a la capital catalana i a Cornellà de Llobregat. Entre les entrades es troba una empresa de paqueteria ubicada al carrer Serrano de Barcelona. La policia sospita que el grup criminal distribuïa a través d'aquesta empresa els objectes sostrets als robatoris. En total, a l'operatiu participen uns 350 efectius de la policia catalana, entre investigadors, agents de l'ARRO, la Brimo, TEDx i membres de la Canina. A banda del detingut a Badalona, s'espera una desena de detencions més. La investigació es troba sota secret d'actuacions. I més qüestions. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, veu amb bons ulls que la UPC s'instal·li a la CASI, però ho condiciona que la institució pagui les obres per arranjar l'edifici. Això és el que ha dit a l'entrevista d'ahir dilluns al programa Badalona 360, on també Albiol va assegurar que vol projectes concrets per ubicar Badalona en el marc o en el mapa de les Smart Cities. Per això ha anunciat que està treballant per implantar punts de recàrrega per vehicles elèctrics a tots els barris de la ciutat. Albiol ha explicat que no li sembla raonable que, a banda de cedir l'edifici de la CASI, l'Ajuntament hagi de fer front a les obres de condicionament de l'espai per un valor de 5 milions d'euros, tal com preveia l'anterior govern. Admet que aquest no és el seu plantejament, tot i que vol que la UPC s'instal·li a la CASI. Volen el local? Doncs tindran que invertir. A mi no em sembla massa raonable que sigui Badalona, que a sobre que et deixo el local, tinc que invertir, tinc que posar 5 milions d'euros i que jo vull que vingui la UPC. I si no pot ser la UPC, perquè aquest plantejament és el que jo mantindré, que vingui un altre centre de referència. Pel que fa a projectes heretats per l'anterior govern, com el Centre de Blockchain de Catalunya, Albiol ha manifestat que no té intenció de pagar coses que no s'acaben materialitzant, diu, sinó que vol apostar per projectes concrets i situar Badalona en el mapa de les Smart Cities. Per aquest motiu, ha anunciat que durant l'any vinent el govern farà una gran expansió de punts de recàrrega per a vehicles elèctrics. Tant el meu objectiu és que durant el primer semestre, si no hi ha cap impediment tècnic, puguem tindre ja implantats a tots els barris de Badalona carregadors. Evidentment, doncs, que doncs, algunes zones n'hi haurà més, doncs, perquè hi ha més moviment que altres, però no hi haurà cap barri de Badalona que no tingui un carregador elèctric. Segons l'alcalde, probablement Badalona passarà a ser la ciutat amb més carregadors a la via pública del país. A la mateixa entrevista, Xavier García Albiol també s'ha referit a altres temes com les fuites d'aigua detectades a Canyet. Confia en el fet que les obres per reconduir les pèrdues estiguin enllestides en els pròxims dies. A més, ha concretat que en aquests moments el cabal de les pèrdues és un 50% menor que fa un mes. Sí, hi havia una fuita principal que la vam detectar en seguida. Es va corregir en 10-15 dies aquesta fuita, però hem detectat doncs, que segueix perdent, que pot ser que vingui doncs, a través d'una doncs, mina, pot ser que vingui a través d'una altra canalització. Sembla que ja s'han trobat. Em sembla que aquesta setmana comencen a treballar, si no han començat avui, però jo crec que és aquesta setmana, com molt tard la cabe, comencen a treballar per aquestes segones fuites que hem detectat i, per tant, sí que
La solució la tindrem molt els propers dies, espero. Albiol també ha fet una crida a la calma, tot assegurant que ara per ara a Badalona no es tallarà l'aigua de boca a causa de les restriccions contra la sequera. Durant l'entrevista també ha refermat el seu compromís de construir 3 nous dipòsits d'aigües pluvials durant el seu mandat. Ha avançat que l'objectiu és licitar-los durant el primer semestre de l'any. Afirma que si l'AMB no fa l'obra, que és a qui li pertocaria, entomaran el projecte des de l'Ajuntament. La construcció dels 3 nous dipòsits té un cost aproximat de 30 milions d'euros. I pel que fa als equipaments sanitaris de la ciutat, Xavi García Albiol ha anunciat que ja s'han reprès les obres de construcció del CAP del Gorg, les quals es van iniciar el gener de 2021 i feia més d'un any que estaven aturades després que l'empresa constructora fes fallida. El nou centre, gestionat per l'ICS, s'ubica a la cantonada d'Antoni Bori amb el fons 12 i té 4 plantes i una superfície total de 1.600 metres quadrats. Es preveu que el centre disposi de 24 consultes, entre les quals destaquen les de medicina general, pediatria, odontologia i infermeria, que se situarien a la segona planta. La planta baixa es destinarà a les urgències, la tercera a formació i la quarta quedarà lliure per una futura ampliació. El nou ambulatori és una reivindicació dels veïns del barri des de fa dècades. Doncs fins ara s'havien de desplaçar fins als caps de Sant Roc i el Progrés per ser atesos, amb les dificultats que això suposa per la gent gran. I parlem ara del sindicat de Comissions Obreres, que reclama al govern local que d'una vegada per totes reorganitzi l'estructura municipal, simplifiqui el nombre de serveis i redueixi els comandaments. El sindicat diu que el govern ha posat sobre la taula de negociació la creació de nous càrrecs i a pujar sous a alguns dels comandaments. És més, l'alcalde explicava ahir al Badalona 360 que el municipi té un problema molt seriós amb l'administració perquè no té capacitat per posar en funcionament els projectes malgrat disposar de les partides necessàries. És per això que Albiol assegura que a l'administració municipal falten comandaments com arquitectes, advocats o administratius. Comissions Obreres assegura que dels 1.250 treballadors i treballadores municipals, una cinquena part són comandaments que en alguns casos multipliquen per 4 el salari mínim interprofessional i que funcionaris de Guàrdia Urbana a banda queden 700 treballadors que no donen a l'abast per solucionar els problemes de la ciutat. El sindicat considera, a més, que la segmentació de l'administració impedeix que sigui operativa i això du al col·lapse. Sent realistes, un ajuntament com Badalona és absurd que tingui més de 30 serveis, que estigui dividit en 30 serveis, amb més de 60 departaments i amb més de 90 unitats de treball. Penseu que un ajuntament molt més gran, com és el de Barcelona, té una estructura interna molt més racional i minimitzada. Al final el que fa falta és que tots aquests departaments, a l'estar tan compartimentats, no són capaços de treballar col·laborativament entre ells. Comissions veu innecessària la diagnosi que el govern ha encarregat a una empresa externa per reorganitzar la relació de llocs de treball perquè es diu la tercera que se'n fa en pocs anys. I explica que el govern ha manifestat la voluntat d'augmentar comandaments i sous. La regidoria de Recursos Humans ens va fer aquesta proposta als sindicats, a la mesa de negociació, de pujar els sous dels comandaments i de crear comandaments nous. Aquesta proposta va ser rebutjada per la majoria dels sindicats i semblava que igualment l'Ajuntament tenia intenció de tirar-la endavant en un ple extraordinari que s'havia de celebrar aquesta setmana. Aquest ple ha estat anul·lat. El sindicat comenta que en 15 anys la plantilla municipal ha perdut més d'una quarta part del personal i que en l'actualitat hi ha més de 200 places vacants no cobertes. I més qüestions del dia d'avui. L'Associació dels Verds de Badalona i Més Verd Urbà han impedit aquest matí que es podin les branques als pins que hi ha a la plaça de Josep Tarradellas. Consideren que amb aquesta actuació el que pretenia l'Ajuntament era millorar la visibilitat de l'arbre de Nadal gegant. La regidoria de Medi Ambient, per la seva banda, finalment ha aturat l'actuació a la Pineda i ha dit que es tractava només d'una actuació de manteniment. De bon matí, activistes dels Verds de Badalona i del col·lectiu Més Verd Urbà es concentraven a tocar del gran arbre de Nadal de la plaça de Josep Tarradellas, alertats de la previsible poda dels pins propers, mentre els operaris de l'empresa que havia de fer l'actuació per ordre municipal preparaven el material.
La seva intenció era fer una poda bastant dràstica, sembla ser, perquè volien alçar-los sense cap necessitat, perquè si veieu la pinada és està totalment sana. Suposem que a lo millor és perquè com la inauguració és dissabte i bueno, la gent acudirà aquí i molta es posarà sota dels pins, pues que no podran veure l'alçària d'aquest gran arbre metàl·lic. No entenen, diuen, el perquè d'una poda que, segons expliquen, no farà altra cosa que debilitar els arbres. Després de donar l'ordre als operaris d'interrompre l'actuació, la regidora de Medi Ambient s'ha personat a la plaça de Josep Tarradellas i ha explicat que es tractava d'una operació de manteniment. Es va comentar de fer en aquests pins una poda, no una poda, sinó una mica de despejar una miqueta el brancatge, perquè són pins que estan molt espessos, i es va pensar doncs, en el seu moment doncs, de fer una poda de manteniment. Creiem que si la poda ha de causar, doncs com és en aquest cas, en la plataforma de Calarnús i altres sensibilitats, doncs creiem que potser doncs, val la pena doncs, de parar aquest tipus d'actuacions i reformular-les. Segons les entitats ecologistes, fa unes setmanes els operaris ja havien realitzat alguna poda de branques massa baixes a la pineda de la plaça i que podien suposar algun tipus de risc. I seguir una alimentació equilibrada, sobretot basada en la dieta mediterrània, i també practicar exercici físic, pot prevenir l'aparició de la diabetis tipus 1. Aquesta diabetis és la més prevalent entre la ciutadania, segons destacant des del CAP de Nova Lloreda. Coincidint avui amb el Dia Mundial de la Diabetis, que se celebra aquest dimarts, l'Hospital Municipal i Badalona Serveis Assistencials faran durant tota la setmana, a través dels centres d'atenció primària, diverses taules informatives, xerrades i també tallers per conscienciar la societat envers aquesta malaltia. S'estima que a Catalunya hi ha 630.000 casos de diabetis. Segons l'enquesta de salut de l'any 2022, afecta el 9% de la població major de 15 anys i el percentatge és superior a partir del 65. Pel que fa a la diabetis tipus 1, cada any es registra més de 300 nous casos a menors de 30 anys. Tot i que els pacients compten amb un tractament farmacològic, amb pastilles o injectables d'insulina, en la diabetis tipus 2, la més freqüent en la població adulta, tenir uns bons hàbits alimentaris i una vida activa poden servir de tractament i fins i tot per evitar la seva aparició. La dieta mediterrània és la millor dieta per prevenir el que seria la diabetis tipus 2, però també ha d'haver-hi un equilibri amb el gas, és a dir, si jo menjo una dieta adequada però no ho cremo, tot i així acumulo i puc augmentar de pes i llavors això m'afavoreix que tingui un risc per tenir diabetis tipus 2. És l'equilibri tant de la dieta com de l'exercici, no seria sobretot amb l'alimentació. La prevenció passa per evitar no només l'aparició de la malaltia, sinó també de les complicacions que pot produir si no es controlen. Segons Casado, cal augmentar la ingesta d'aliments d'origen vegetal, com hortalisses, fruites, verdures i llegums, en relació amb els d'origen animal, amb més peix que carns, i d'aquestes les varietats blanques i més magres, evitant les vermelles i processades. Reconeix, però, que els preus actuals de la cistella de la compra no afavoreixen la butxaca dels ciutadans. Equilibrar en la mesura de lo possible aquests preus, perquè sí que és cert que amb la tendència que tenim actualment econòmica, doncs tenim tendència a fer un abús més aviat de carbohidrats, que són més baratos que no pas de verdura, peix o carn. La figura precisament del nutricionista en atenció primària moltes vegades va a les escoles per intentar ensenyar a com hem de menjar. Aquest dimarts, el vestíbul de l'Hospital Municipal ha acollit una taula informativa sobre hàbits de vida saludable i el mètode plat per dissenyar àpats rics en verdures, farinacis i aliments proteics. I parlem ara de ciència. Acostar el campus de recerca de Can Ruti als més joves i trencar estereotips sobre la investigació científica han estat els dos punts centrals de les jornades de portes obertes que han tingut lloc avui als centres de recerca ubicats a la muntanya badalonina. Aquesta és la primera activitat programada en el marc de la Setmana de la Ciència de Badalona. Més de 200 alumnes de 9 centres de secundària de la ciutat han participat aquest matí a la visita del campus Can Ruti. Una jornada, segons apunta Julia García Prado, directora científica de l'Institut de Recerca dels Germans Trias, que permet als estudiants conèixer la realitat en aquest àmbit científic i trencar mites com, per exemple, que la investigació només té lloc als laboratoris. Hi ha un component motivacional, no? Quina és la feina que a tu t'agrada i què pots aportar des d'aquesta feina, no? En un entorn de salut.
I llavors, no només has de ser recercaire en biomedicina, que és una mica el mensatge, crec que és important, no? Avui en dia pots ser veterinari, enginyer, pots ser gestor de projectes, pots dedicar-te a la comunicació científica, hi ha moltes maneres d'endinsar-se i contribuir a la recerca dins de la societat. Els estudiants han pogut assistir a diverses ponències de joves investigadors del campus que han tractat sobre el càncer de fetge infantil, la distròfia miotònica tipus 1 i el càncer de tiroide. Seguidament, els 200 alumnes han pogut visitar diverses instal·lacions dels centres de recerca biomèdica, com l'Institut Català d'Oncologia, el Banc de Sang i Teixits, l'Institut Germans Trias i Pujol de Recerca o l'Institut Gutmann. Segons García Prado, és cabdal que els mateixos badalonins siguin conscients del campus de referència estatal en recerca que hi ha a la ciutat. Recordem que el campus Can Rutí aplega més de 5.000 treballadors i que un miler d'aquests es dediquen a la investigació. I en cultura, avui destaquem que l'Escola de Música Moderna de Badalona ha acollit aquest dilluns la presentació del Badassona, la mostra de música que se celebrarà el 25 i 26 de novembre al Teatre Margarida Xirgo. L'acte també ha comptat amb una jam session on hi han participat alumnes de l'escola. El Badassona és una activitat gratuïta que arriba després del concurs de música de Badalona que organitza l'Associació La Rutllana. Compta amb una proposta cultural dividida en dues cites, dissabte 25 de novembre, on tocaran les bandes de rock, i diumenge 26 de novembre, que serà una jornada cultural més familiar. Allà hi tocaran bandes i grups musicals de la ciutat, alguns d'ells sorgits gràcies a l'entitat La Rutllana. I el que és interessant del Badassona és que no només poden participar persones que estiguin sent professionals de la música, sinó que també venen, per exemple, grups de La Botell Band, que és d'una escola aquí de Badalona, que és l'Antonio Botell, i venen a tocar cada any al Cada Badassona que hem fet, que és la segona edició aquesta, i és una gran oportunitat per ells estar a un teatre on puguin tocar com a professionals, perquè també es mescla una miqueta amb els professionals que s'hi venen a actuar també aquell dia, i és una experiència única. La presentació ha comptat amb una jam session i parlaments de professors que col·laboren amb La Rutllana, membres de la mateixa entitat i un membre de la banda local, guanyadora de l'edició del concurs de música d'enguany, Els Anarquits. Un acte que ha servit també per reivindicar el paper de la cultura a la ciutat i per reclamar més recursos de les institucions. I en esports, el Joventut, encara afectat per les baixes importants que té, rep demà el París Basketball, el líder de la competició europea que encara no ha perdut cap partit i és ara per ara el principal candidat al títol. L'equip francès compta amb una plantilla amb l'entrenador i fins a 6 jugadors del Telecom Bonn que el curs passat van guanyar la FIBA Champions League. El París Basket ha guanyat els 6 partits que ha disputat i té com a referent el Rapid Basa Shores. A la Lliga francesa ocupa la segona posició, només per darrere l'equip d'Eurolliga del Mònaco, però per davant de l'històric Villarbant. La penya vol tornar a aprofitar el maig com una oportunitat per continuar creixent i, si guanyen, tenir una injecció de confiança i moral com va passar contra el València. I know we lost one to Besiktas on a buzzer beater, and then as a recent we lost to the Lions at home. Given the team situation, a lot of injuries, guys coming back from injury, myself included, guys trying to find rhythm, us trying to figure out a new style of play with the personnel that we have. I know it looks bad, but I don't think it's as bad as it seems, just because of the situation of the team right now. I think once we're fully healthy and now the young guys have experience, we'll be able to get some of these wins on the road. Carles Durant tornarà a apostar pel jove Ruben Prey i Michael Rusic. La bona notícia, verd-i-negre, és que en breu s'espera el retorn als entrenaments d'Andrés Feliz, que serà el primer dels lesionats en reaparèixer. I aquest partit que veien es jugarà avui, no demà. Després d'aquest matís, en futbol, les 4 derrotes consecutives a la Lliga han deixat a la unificació de Llefià a tocar de les posicions de descens. Una situació impensable quan va començar el campionat de Lliga amb un equip que puntuava amb regularitat. Aquesta és la pitjor ratxa que ha viscut l'equip badaloní d'ençà que va pujar a Primera Catalana, ara fa 4 temporades, ja que han estat 5 partits perduts en les últimes 6 jornades. I aquest fet podria comportar canvis a l'estructura tècnica de l'entitat. De moment, des de la plantilla volen treure importància a aquesta situació i esperen reaccionar a curt termini. Sí que venimos de semanas complicadas donde, como he dicho antes, venimos encajando muchos goles.
Pero bueno, creo que el fútbol al fin y al cabo son rachas y ahora estamos pasando por un bache. Pero bueno, sigo confiando en el equipo, en el trabajo del míster y estoy seguro de que sacaremos esto adelante. El conjunt badaloní ha d'intentar redreçar el rumb sense anar més lluny el pròxim diumenge, quan visitarà el camp del tercer classificat, el Sant Joan Atlètic de Montcada. I amb aquesta notícia nosaltres marxem. Gràcies un dia més per la seva atenció i que vagi molt bé. Fins demà.